Ja. La nostra presentació començarà en 3, 2, 1, acció. Hola, som Salva, Sergio i Irene i us anem a contar la història de Carlos Ruiz del món d'audiovisuals. Des de xicotet, Carlos era molt imaginatiu, creatiu, veia molt cine i li encantava gravar. Aquestes són les qualitats que són necessàries per a dedicar-se al món d'audiovisuals, cine i arts escèniques en general. Va fer el batxiller científic i va entrar a la universitat en nota alta en traducció, filosofia i comunicació de la Comunitat Valenciana. També es pot fer, si vol ser d'audiovisuals, per un mitjà de visió que hi sou o laboratori d'imatge o grau superior d'il·luminació, captació i tractament d'imatge, producció d'audiovisuals i espectacles, realització d'audiovisuals i espectacles, el so d'audiovisuals i espectacles i animació 3D, jocs i entorn interactiu. En la universitat va aprendre moltes coses, però el que més li agradava era aprendre sobre les persones importants en audiovisuals, com per exemple Pilar Miró. Pilar Miró va ser una molt reconeguda directora de cine i va dirigir la televisió i la ràdio espanyola entre l'any 1986 i el 1989. A l'acabar la universitat es graduà en la professió d'audiovisuals, que per qui no ho sàpiga és el concepte que uneix l'auditiu amb l'audiovisual. Un dia ell va decidir agarrar una càmera i un ordinador i va començar a gravar i editar, que eren els materials necessaris per a fer aquest treball. Ell soles en la seva habitació com a lloc de treball va començar a editar vídeos i enviar-los a concursos per poder guanyar diners i per a donar-se a conèixer. Com les condicions laborals no són bones per a guanyar suficients diners per a viure, va tenir que muntar una acadèmia per a xiquets i adolescents i així acabar feliç. Cada vegada es feia més famós i les agències de teatre li cridaven per a que feia més espectacles i es contactaven per a fer efectes especials en teatres o regles. Per a ell treballar en el teatre va ser un canvi molt gran, ja que ell treballava ell soles i ara en el teatre tenia que treballar amb l'equip d'il·luminació, amb el vestuari, amb direcció, amb actors, amb guionistes. Treballant amb el teatre va donar que no hi ha machisme i per tant veus tant dones com homes en el treball d'arts escèniques. Ara treballava més, no sols gravava i editava amb l'ordinador i amb la càmera, sinó que també feia efectes especials als teatres i agarrava més feina, perquè no podia mantenir les línies que guanyava. Al fer-se cada vegada més famós i va guanyar més contactes en el món d'arts escèniques, un dels seus amics és Joan Collado. Per a finalitzar, volem dir que la professió d'audiovisuals és un treball molt bonic, però necessita molt de temps i molta dedicació. I que si al final aquest treball que mai te tens que rendir, tens que perseguir el teu somni i encara que costa molt, siguen en ell. Per finalitzar, volem donar les gràcies a l'orientadora per donar-nos la informació sobre les universitats i sobre els graus mitjans i a Carlos Ruiz per donar-nos tota la seva informació sobre la seva vida i sobre audiovisuals. Esperem que us agradi.